Hola, hola, ara sí. Hem perdut la pràctica de tantes coses que tornar a ser aquí amb micros, amb persones, amb cossos, amb cares, encara que siguin a mitges, doncs la veritat és que fa il·lusió i molt de respecte. Quan perdem l'hàbit precisament de posar el cos i de prendre la paraula, cal trobar les paraules més senzilles per tornar-nos a dir alguna cosa. I ho fem, jo penso, un a un, quan ens trobem i ens preguntem com estàs, com esteu. Potser és la pregunta que s'ha tornat més veritable de totes les que ens tornem a fer i potser també és significatiu que quan ens la fan acostumem ara sí a respondre de veritat i a dir que potser no estem gaire bé o que potser estem molt malament o que potser estem bé perquè ens hem trobat. Jo quan pensava en què dir en aquest acte intentava trobar quina era la paraula més senzilla, les paraules més veritables que em venien al cap, al cos i a la boca. Des que nit a nit estem sortint als carrers d'aquesta ciutat i de tants altres pobles i ciutats a expressar un malestar, a expressar una ràbia, a expressar un desig i una festa també de tornar a estar junts dient que volem viure, dient que desitgem estar junts, dient que ens revoltem contra la repressió, contra la injustícia i contra aquesta cultura del càstig i de la por. I la paraula més senzilla, la paraula més veritable, allò que em sortia més de dins de dir i de dir-nos, i és el que voldria dir aquí, és que hi som. No? Hi som quan sortim al carrer, hi som també quan no podem sortir al carrer, quan parlem, quan callem, quan ens acompanyem en aquesta revolta que un cop més no ha fet més que començar. Hi som perquè, com hem dit tantes vegades, la nostra violència és existir. Existir no és ser i prou. Existir és ser-hi, ser amb. I ser amb, jo crec que en aquest any, sobretot, és ser amb, i no podem oblidar-ho, amb aquells que han mort, amb aquells que han emmalaltit, amb aquells que ens han deixat, amb aquells que no hi són, però que hi són avui, també aquí amb nosaltres, i que quan la vida reprèn i torna a sortir el sol, com avui, per fi, després d'un mes de penombra, tornen a estar i han d'estar amb nosaltres. Ser amb és redescobrir-nos en aquest vincle que el confinament ha suspès però no ha matat, no? Ha posat entre parèntesis però no ha anul·lat i que s'ha sostingut a través de tots aquells i aquelles que amb la seva acció, amb la seva companyia, amb les xarxes de suport mutus, amb les lluites visibles i invisibles hi han sigut i hi hem sigut. I som perquè dir nosaltres ha estat sempre la nostra manera de subvertir l'ordre, l'ordre del recompte, l'ordre de les jerarquies, l'ordre de les identitats tancades i de les categories. Aquest és l'ordre precisament del càstig, l'ordre de l'aïllament i l'ordre de la repressió, que com sabem molt bé no s'ha aturat cap dels dies que ha durat aquest any de pandèmia, aquest any de confinament, sota forma de repressió policial, de repressió judicial i també podríem dir de repressió econòmica, social, mental i cultural. Hi som perquè el capitalisme pandèmic ha deixat un escenari de guerra on no volem ser ni víctimes ni residus. No volem ser ni les seves víctimes ni els seus residus. Fa 20 anys que només es parla de crisis. Crisi del terrorisme, crisi financera, crisi sanitària, crisis ambientals. Normalitzen la crisi perquè visquem pensant que només podem mereixer una engruna més, un dia més, un moment més, un any més de subsistència en aquesta cultura de la crisi, que és una cultura de la por. Però la paraula crisi és molt tramposa, precisament perquè ens fa creure que les coses no van bé quan a ells els hi van molt bé. Les crisis són suculentes, les crisis, com ho sap molt bé tota la història del capitalisme, són màquines de fer diners i de concentrar riquesa en mans de molt poc. I són formes no de mal funcionament de les coses, sinó d'agressió i d'expoli planificats per a la majoria, aquesta majoria que avui invoquem en aquest acte. I no cal saber-ho, ho veiem cada dia, només cal mirar aquesta ciutat i tantes altres, mig buides, aparentment devastades, però que ja són en els plans de reconstrucció d'aquells que els preparen ara ja les seves màquines de recomposició tant del poder com de la riquesa.
d'aquests que anomenem lobbies, però que són també tots els seus còmplices polítics dins i fora de les institucions. Hem vist i som, per això hi som, qui sosté la vida i qui la devora, qui comparteix vida i qui la devasta. I hi som, per tant, perquè no acceptem que ningú reparteixi desigualment els futurs segons els seus privilegis, fent-nos esclaus de la incertesa. El poder no es té, el poder s'exerceix. Això és una cosa que preníem a les classes de filosofia. El poder no es té, el poder s'exerceix. I per això el poder, el sobirà, és sempre un simulacre que aguanta el seu poder, sosté el seu poder sobre la seva pròpia por a perdre el poder. Hem d'aixecar aquestes plantilles i mostrar que tot sobirà és un simulacre i que el futur tampoc es té. El futur no ens poden dir no tenir un futur, no ens poden declarar fora dels plans del futur, perquè el futur tampoc es té. El futur és un simulacre de qui es creu amb dret de seguir dominant i de seguir imposant el seu ordre. El futur és allò que es fa, el futur és allò que es crea, el futur és allò que es cultiva, el futur és allò que es comparteix. I tots aquests verbs es conjuguen en present. Es conjuguen en present i es conjuguen en plural. I són els verbs d'aquesta esperança que no espera a ser esperada amb cap paciència ni amb cap passivitat.